quan tenia 6 anys i la meva mare em va ficar dintre la banyera estava mal dissenyada, em vaig caure, em vaig fer aquí una ferida i a l'hospital, quan vaig despertar, vaig dir: mama, vull ser dissenyador i farem banyeres ben fetes. Hi ha una cosa molt important que és la geografia, sobretot dels 6-10 primers anys de la teva vida. Jo he estat a un puesto amb la llum, explota, és espectacular i el sol de l'hivern t'acaricia. Això te deixa alguna cosa, que no sé molt bé què és, que te marca per tota la vida. Els Garrigues van sortir, jo sempre he dibuixat molt sense pensar molt, com escritura automàtica. I d'aquella època, del 65 al 70, em sembla que era, dibuixava molt en llibretes i per tot arreu. I en aquella època estàvem fumant sempre uns cigarros que te daven una visió molt psicodèlica i tu vas deixant que ells quasi es dibuixen sols. Pues es viu d'una manera, primera, molt normal, quasi no te dones compte, i sobretot de liberació en el sentit de que cada vegada, sobretot els colors, i tot és més fàcil. I abans tenia que anar a buscar al mercat de Sant Antoni, a revistes antigues per tindre una referència d'alguna imatge de com era aquell cotxe antic o com era el Micalet de València o el que sigui i poquet a poquet de repent pretes un botó i en internet te surt aquesta imatge. T'està facilitant molt la feina i tens moltes més possibilitats que abans no tenies. Sobretot gràcies al digital estàs estalviant molt de paper, temps i moltes feines que eren molt avorrides les fa l'ordenador. Home, hi ha un tros de Caballeros on estava al final la botiga de Montesinos. Per ahir, aquest trosset, on estava el bar Capsa, em toca molt perquè són molts anys passejant per allí i segur que en moltes cantonades hi ha ADN meu, perquè d'anar tan de borratxo i tan col·locat anaves donant cops amb les parets i segur que dius, mira, aquí hi ha ADN de mariscal de los 70.